Bueno, què? Com esteu portant aquesta Scorpio Season, eh? Hòstia, els Scorpio, fills de puta consagrats, escolta. Però res, ens cauen molt bé, bueno, què hem de dir? Bueno, a més a més, aquesta, aquesta temporada d'escorpins serà una mica forta, perquè, clar, tenim la seva regent molt influenciat per la Lluna, eh? El Plutó que d'aquí està top amb la Lluna, aquestes orgies, com us agrada el sexe, els escorpions, ai, meu, O sigui que el bitxeo aquest anirà bastant generalitzat. Bueno, jo només us diria, en general, que procureu allò, impressionar i deixar-vos impressionar, eh? A veure si sou una mica més creatius i ingeniosos, eh? Que veig cada cosa pel carrer, que també et diria, escolta. A més a més, bueno, que setmaneta de Halloween, eh? Això us agraden aquestes coses, eh? Trepelles, que tenim, a més, aquesta lluna blava, no sé si heu sentit a dir, eh? Que aquest mes tenim les dues llunes plenes, això no passa cada any, eh? Escolta. A més a més, ens cau en taura, eh? Que pot bé, pot ser que sigui com una mica un inici aquest de trajectòria, és de veure què hem de fer, què hem de deixar deixar de fer. Més o menys una mica rotllo, a veure, ja ens preparem pel 2021, eh? a veure què passa, perquè aquest 2020, filla meva, ja tenim ganes de marxar d'aquí, que sembla això la guerra del Vietnam. Bueno, en fi, escolta, comencem amb el minut còsmic, perquè què farem, no? Escolta, començo, mira, va, començo un ordre i a veure si els puc fer tots, escolta. Àries, mira, prova de deixar de pensar en les mateixes coses de sempre, eh? Fes una mica com aquells de Calle 13, atrévete, escolta. Laura, vigila una mica la teva intensitat. Pot ser que tornin emocions i records del passat que hauràs de resoldre, escolta. Bessons, compte, eh? Que últimament saltes massa potser ser les conclusions i potser parles massa des del, el, des del passat. Nena, desfavorecete, escolta. Cranc, pot haver-hi una oportunitat sobtada, un oferiment, una possibilitat d'inici. Dale. Lleó, bueno, moment important en àmbits laborals. No te duermas en los laureles. Verge, sembla que comença el moment això de negociar relaxa't, eh? I deixa't aquests contes de què diran, home, pesada. A Balança, Verus i Mercurri han entrat al teu... Mercurri, escolta, han entrat al teu signe. És un bon moment per escollir què vols de tu i dels altres. Demana ajuda si la necessites. Escorpi, va, mira, que ja acabo, va. Estàs en un bon moment en relacions, sobretot, carnal. Ja et vaig dir que follaves a inici d'aquest mes, eh? o sigui que si no folles ja saps quin és el problema. Escolta, Sagitari, bon moment també per reptes i estudis, eh? Uh, Posa-hi una mica d'esforç, això sí. Capricorn, també entres en un mes de gràcia. Jo diria que Capricorn has tingut un any de gràcia, però aquest... Eh? no m'atreveixo a dir que el 2020 ha estat un any de gràcia per ningú, escolta. Però no, que no et guanyi la sovèrdia, eh? No cal que ens ho restreguis per la cara. I Aquari, pot ser que tinguis una mica de, de, de desequilibri allò últimament a la teva vida. Tu tranquil, deixa't portar cap a noves experiències. I peixos, estàs una mica adulta o què? Escolta, pot ser que tinguis una mica últimament aquest pitxeu pujat, eh? Que a més amb l'escorpió 6 és una bona excusa, no? Escolta, i també que tinguis una mica les emocions a final de a flor de pell. Relaxa't una mica i a veure què passa. I vinga, que vagi molt bé la setmana, bon Halloween, eh? I drogueu-vos.